La Diputació de València ha començat els treballs d'exhumació de la fossa número 127 del cementeri municipal de Paterna, on s'espera trobar les restes de 147 víctimes de la repressió franquista. Jo, quan era xicote, venia amb abuela, que estava amb abuelo. Entonces, ella dia que estava així, entonces s'han documentat i creen que està així. Entonces, mi abuelo era tenent alcalde de Manises, amb abuela que me va criar pràcticament, quan ja era molt major, li va prometre que si podria, el trauria a mi abuelo. El que farem serà ficar-nos tot un conjunt de prendes pròpies d'un quiròfan, no? Perquè el que volem és que no n'hi hagi cap contaminació que puga impedir que puguem treure les mostres d'ADN de les víctimes que puguen ser, estar contaminades. ¿Vale? Esperem que en tot el treball i totes les fosses que s'han obert a la legislatura, aquesta és la darrera que obrim en esta legislatura, se recuperen les restes de 750 persones. Jo crec que, bueno, que ha sigut un bon impuls i sobretot per les famílies que duen passant un calvari durant moltíssims anys. A més d'aquesta actuació, també s'han obert una desena de nínxols i fosses comunes mitjançant subvencions de la corporació en altres municipis, com ara Villanueva de Castellón i Ontinyent.